Vinga, som-hi, família? Engeguem, si voleu. Vinga, bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui. Abans de començar, voldria fer una mini disculpa per no haver-vos convocat abans, perquè això ha provocat que durant aquests dies hagin anat sortint coses, notícies, informacions, comentaris, i la realitat és que no ho hem fet perquè vam voler esperar que acabéssim la nostra temporada, que això va ser una miqueta que la temporada no està acabada, ens falten partits, però des de dimecres passat sabem que s'ha consumat el descens de la categoria per mèrits esportius, i llavors és evident que volíem fer aquest acte, però vam pensar que la setmana de fer-ho era aquesta. Però en tot cas, deixeu-me que us demani aquestes disculpes si no ho hem fet abans. Llavors, abans de començar, m'acompanyen els membres del Consell Executiu del Club, que és un dels organismes que aquest any hem posat en funcionament, tot i que ja existeix de fa temporades, juntament amb el Consell Consultiu, que el composen els principals accionistes del club i els expresidents, que també ens hem reunit aquesta temporada un parell de vegades, i el Consell d'Administració, com no pot ser d'una altra manera. Llavors, avui ens hem reunit per fer una mica de balanç del club, d'aquesta temporada que està a punt d'acabar, d'aquesta temporada 16-17, i valorar una miqueta les possibles situacions i escenaris del futur. Per tant, partiríem aquesta roda de premsa amb dos moments, el passat i també el futur. Us faré una mini explicació i suposo que el que us ve més de gust és de fer preguntes, doncs comencem el moment de les preguntes quan vulgueu i ja està. A nivell de passat, home, sí que una vegada consumat, com he dit abans, aquest descens esportiu, dir que estem tristos, que realment quan vam començar la temporada ens pensàvem que aquesta temporada a nivell esportiu seria alguna més bona. Vam fer un esforç econòmic gràcies als bons resultats econòmics també de l'any passat, tal com vam dir a la Junta General d'Accionistes del desembre passat. L'equip va fer una pretemporada molt bona i realment hem de reconèixer tots que ens pensàvem que els resultats esportius serien més bons. Llavors és evident que això vol dir que no ho devem haver fet tot el bé que ho volíem fer, tot i que haig de fer de portaveu del club i dir que s'ha treballat molt. Jo no he vist a ningú d'aquesta casa, ni al director esportiu ni a l'entrenador per la part esportiva, ni al Damià, la Clàudia, el Carles Sixto, el Paulí per la part administrativa o de gestió, que no hagin treballat moltíssim. Per tant, penso, i és una opinió meva, que ens mereixíem resultats una mica millors. Ho dic amb tot el cor, tot i saber que això és un esport i que es pot guanyar i que es pot perdre i que juguem contra moltes altres coses que ara, si voleu, comentem, però tot i així, torno a dir que penso que mereixíem resultats una miqueta millors. Hem competit en molts partits, també és veritat que en molts partits no hem competit bé, i molts partits els hem perdut als instants finals. Evidentment, insisteixo, no vull treure amb responsabilitat, segurament no ho hem fet tan bé com la gent esperava de nosaltres, ho reconec i ho admeto, però penso que ens mereixíem alguna més bé perquè a la casa tothom ha treballat moltíssim. Tot i així, em sap greu, com a aficionat, com a president, dir als nostres seguidors que ens sap molt greu que la temporada hagi anat d'aquesta manera. Hem fet tot l'impossible perquè no fos així, però ha anat així. És un esport, la història de l'esport, del bàsquet, del futbol, està ple d'equips que tenen temporades d'aquestes que baixen de categoria sense mereixer o sense esperar-s'ho, i aquest any ens ha tocat a nosaltres, com l'any passat ja van tocar altres equips i fa 2 anys també. A nivell també d'aquest any passat, dir que ho vaig dir al principi de temporada quan vam fer la presentació allà a les bases de Manresa, que som un club que està intentant, perquè així ens ho va decidir fa 2 o 3 anys, aquest matí quan preparàvem la reunió ho volíem deixar ben clar, fa uns anys el club va decidir, com podia haver decidit deixar-ho córrer, va decidir tirar endavant i intentar pagar el deute que el club havia generat en els darrers anys, i evidentment fer això amb el pressupost que tenim nosaltres implicava fer equips de no molt potencial econòmic. I evidentment això, tot i que no assegura resultats negatius, però en el món del bàsquet i pel que he vist aquests 2 anys,
provoca dificultats, és a dir, competim amb uns recursos molt, molt, molt limitats, perquè volem ser coherents amb aquesta decisió presa, volem pagar el deute, volem que els nostres membres del Consell d'Administració no tinguin cap mena de responsabilitat, i és cert que tot i que aquest any la plantilla és més cara que l'any passat, seguim deixant-nos manar per aquest mandat, no? El fet de pagar deute, per no posar en perill, perquè no haguem d'assumir responsabilitats que no ens toquen, els membres del Consell d'Administració, i això, evidentment, doncs fa que l'equip, que la plantilla que posem a competir no sigui una plantilla molt, molt gran, tot i que, insisteixo, aquest any vam fer un esforç, la plantilla és més cara que la de l'any passat, però els resultats no han sigut els que esperàvem. A nivell de futur, jo no sé, potser esteu esperant que donem alguna gran notícia, perquè mai havíem sigut tants aquí, ni vosaltres ni nosaltres, i us vull dir que vam decidir la setmana passada en Consell Executiu, també en Consell d'Administració, convocar aquesta roda de premsa, perquè sí que veiem que a nivell de ciutat s'està generant no sé si dir-li una corrent o si que està quallant un missatge de que aquest any baixem segur, de que fins i tot valdria la pena de baixar i anar a l'Alep, doncs perquè podíem fer un projecte nou. Nosaltres hem tardat dies en fer-ho perquè som molta gent, però ho hem fet, n'hem discutit, com us deia abans, amb Consell Consultiu, n'hem discutit amb Consell Executiu, que insisteixo són les persones que m'acompanyen, n'hem discutit també amb Consell d'Administració, i en aquest sentit, ja parlant de futur, del present no em vull allargar perquè tenia preparades més coses, però insisteixo, poder surten en el torn de preguntes, però a nivell de futur sí que us vull explicar dues coses que crec que són molt importants. Una és fer la meva valoració de la resolució de la Comissió Nacional de Mercats i la Competència, i l'altra, explicar-vos quina decisió hem pres. Primera, en referència a la resolució de la comissió, veig que tothom està donant bastant per sentat, i ho entenc, que aquest any no hi haurà possibilitat de salvació als despatxos, que aquest any pujarà gent segur. Jo vull explicar-vos que això no és així, o almenys no està tan clar que sigui així. És un missatge que el vull donar. Com a ACB, i permeteu-me que parli en primera persona perquè en formem part com a Bàsquet Manresa, estem fent sessions de treball, se'n va fer una el dia 16, crec que era, d'abril, en torna a haver una altra el 9 de maig, i em sembla que és el 16 o és el 17, tenim assemblea. L'ACB va prendre una decisió arrel de la publicació de la resolució, que era, d'entrada, i immediatament, era demanar l'adopció de mesures cautelars. Què implica això? Demanar mesures cautelars implica que fins que l'Audiència Nacional no respongui denegant o adjudicant aquestes mesures cautelars, la resolució de la Comissió Nacional de Mercats i la Competència no és executiva. Això ja s'ha decidit en assemblea, no sé quin canvi o quins comentaris afegits hi poden haver en la propera reunió de treball, però això ja s'ha decidit. I això implica que és molt possible, i ara permeteu-me que faci un incís, amb tot el que tingui a veure, perquè és que ja he tingut alguna experiència bastant dolorosa en aquest sentit, amb tot el que té a veure amb ACB i amb resolucions i amb mesures cautelars, hem de ser molt curosos perquè és que hi ha molts clubs i molta gent que hi està treballant. Però el que es va desprendre de l'última reunió és que mentre l'Audiència no resolgui sobre aquesta sol·licitud de mesures cautelars, la resolució de la comissió no serà executiva. I si no és executiva, i ho torno a dir amb la boca molt petita, sisplau, entengueu-me, és molt possible que aquest estiu el cànon per pujar sigui el mateix que ha sigut tots aquests anys. El mateix vol dir el mateix de tots aquests anys. Amb la qual cosa pot ser que hi hagi gent que ho pagui i pot ser que hi hagi gent que no ho pugui pagar. I, sisplau, enteneu-me, ho dic, no ho sé si ho faran o no ho faran, però us dic, la realitat és que l'ACB demanarà mesures cautelars, que fins que aquestes mesures cautelars no siguin contestades per l'Audiència, la resolució de la comissió no és executiva, i fins que no ho sigui, les condicions per pujar a l'ACB són exactament les mateixes. I que aquest procés pot durar
X mesos. I torno a ficar un X perquè jo no sé si contestaran demà o contestaran al febrer de l'any que ve. Però això pot suposar, si l'audiència no contesta, que les condicions per pujar d'aquest any puguin ser les mateixes. O no, poden haver-hi altres formes jurídiques que apareguin i que nosaltres ara no coneixem. Per això se'm fa difícil fer una roda de premsa on no puc donar cap notícia com a contundent, no? com a seguretat absoluta. Per tant, és molt possible i per això ens estem preparant en el dia d'avui a l'escenari que realment baixem o a l'escenari que no baixem, perquè poden passar hores d'ara les dues coses. L'ACB ha de contestar a la resolució de la comissió perquè l'ACB no està d'acord, evidentment, amb la resolució, tot i que és una resolució molt poc concreta, diria jo. També ha de resoldre sobre el sistema de competició de la propera temporada. L'ACB ha de discutir, que serà també una discussió dura, sobre com es competirà l'any que ve a l'ACB, perquè no hi hagin tants partits, sobretot això és una demanda que tots entenem, però que ve dels equips que juguen a l'Eurolliga, i fins i tot ha de decidir sobre el sistema de repartiment per l'any que ve, és a dir, que ens venen, tenim per davant moments de molt diàleg, de molta discussió, que han d'acabar amb algun tipus d'acord, que de moment no existeix. Per tant, dit això, insisteixo, hem decidit dir-ho perquè és que estem a nivell de Manresa com si és que aquest any, doncs no, aquest any segur, no, aquest any segur no. Aquest any pot ser que ens tornin a convidar. És possible. No vull dir ni molt possible ni poc possible. Pot ser que ens tornin a convidar. Si teniu més preguntes me les feu després, que no em vull allargar. Segona decisió, que aquesta sí que és nostra. Per tant, aquesta sí que podria dir que és ferma. Aquesta és la nostra decisió. Hi ha aquest altre corrent a nivell de ciutat que l'entenc absolutament, l'entenem, que és com que poder valdria la pena de dir, ja portem molts anys perdent molts partits, doncs poder valdria la pena d'anar-nos a l'Alep i allà doncs fer un projecte de casa. No ho estic dient, estic posant un to de veu dolent, no ho estic dient despectivament ni res, però aquesta corrent, suposo que esteu d'acord amb mi, que existeix, que se sent. Nosaltres com a Consell, els diferents organismes que tenim en la direcció de l'entitat, hem decidit que sí, condicional absolutament, si ens conviden a seguir a l'ACB, volem estar a l'ACB i ens prepararem per estar a l'ACB, perquè sabeu que quan et conviden a estar a l'ACB has de passar uns exàmens, has de complir uns requisits perquè l'ACB et permeti, entre cometes, reincorporar-te. Per què? Per què hem decidit això? Intentaré explicar-vos-ho, però penso que després els que m'acompanyen us ho explicaran molt millor que jo i, a més, vosaltres sabreu fer les preguntes adequades, però sí que vull apuntar a 2 punts. Un és que sabeu que fa 2 anys us vam anunciar, no era l'anunci del segle, però us vam anunciar que engegàvem un projecte de reducció de deute que volia arribar al €1.000.000 en els 3 anys, no sé si us en recordeu. Això s'està complint, el primer any ja el vam tancar molt positiu després de moltíssims anys, aquest any el tancarem igual o més positiu, tot i haver fet un equip més car, i pensem que seguir amb aquest projecte de reducció de deute és molt més fàcil fer-ho des de l'ACB que des de l'Alep. És a dir, és molt més difícil a l'Alep tenir els patrocinadors que tenim, que estem tenint ara, tenir el número de socis que tenim, tenir els preus d'abonats que tenim, tot el que tenim a l'ACB és molt difícil mantenir-ho a l'Alep. Llavors, per nosaltres, reduir aquest deute és molt important perquè d'aquí a poc temps ha de tenir una incidència clara amb la part esportiva, i us l'explicaré molt fàcil i suposo que ho sabré fer bé, i és el següent motiu. El Manresa és actualment, això no és cap la notícia del segle, el pressupost més baix de l'ACB. Però el problema ara no és que sigui el pressupost més baix de l'ACB. En tenim 2 de problemes. Un, que el pressupost que està per sobre del nostre és que ja és el doble. I 2, que amb aquest pressupost hem de dedicar un percentatge molt, molt alt, un 15 o un 20%, a pagar deute. Clar, aquests diners que, com us he dit abans, per coherència
fem servir per pagar deute perquè ens hi hem compromès i perquè volem fer-ho, perquè volem pagar els nostres deutes, fa que puguem posar molt pocs recursos en l'equip. I llavors competim amb equips que habitualment, molt habitualment, juguem contra equips que un jugador sol de l'equip contrari cobra tant com nosaltres tots. Això ens passa molt sovint. Però tot i així, i vull que quedi, amb això sí que crec que puc ser contundent amb el vostre permís, volem estar a l'ACB. Perquè forma part d'aquesta reducció de deute, i aquesta reducció de deute és la que ens ha de permetre en poc temps poder disposar de més recursos per l'equip. Però és que després hi ha un altre tema molt important, que és que econòmicament estem millor que mai. Anar a l'Alep podria ser una alternativa doncs si realment veiéssim, i no vull comparar-ho amb equips que han fet aquest pas o que no l'han fet, però és que el Manresa ara, ja ho vam dir l'any passat i avui ho puc tornar a dir, a nivell econòmic està millor que mai. Està resolent problemes, està pagant el deute, està negociant refinançaments, està a punt de signar importants convenis de patrocini. Penso que estem fent coses ben fetes, que poder no tenen... poder no, que no es veuen reflexades a nivell esportiu, però que a nivell de gestió hi són. I això fa que avui en dia el deute econòmic ens apreti relativament poc. Ens provoca problemes de tresoreria puntual, quan la temporada ja està bastant avançada, però, per exemple, l'any passat ja us ho vaig dir, vam pagar tots els jugadors en el seu moment, o sigui, no vam tenir problemes d'impagaments amb ningú. És a dir, la cosa l'anem arreglant. A mesura que van passant els dies, el temps, en el tema econòmic, juga a favor nostre. I llavors hi ha un tercer motiu, i és que no sabem, quan te'n vas a l'Alep, quan en sortiràs. I pensem que a Manresa, l'altre dia un conseller ho deia, no sé si eres tu, Albert, deia, el nostre objectiu social no és pagar deute, que ho estem fent, és tenir bàsquet. És tenir bàsquet ACB. El Manresa, pensem i volem creure que és una de les icones de la ciutat i volem que ho continuï sent. És cert que els últims anys estem guanyant molt pocs partits. És cert. Llavors, hi haurà d'haver algun moment, que això ja s'ha posat a sobre la taula, que hem de reflexionar si volem estar allà guanyant pocs partits, però veient bàsquet de qualitat, estant a l'ACB, i que els nostres abonats continuïn veient bon bàsquet i estant al bàsquet d'èlit, o volem donar aquest pas enrere i no saber en quin moment podríem tornar. I us torno a dir que la decisió que hem pres és, si ens conviden, tornar a estar a l'ACB i, evidentment, amb els recursos que tinguem, intentar-ho fer el millor possible. Portem 2 anys que, tot i fer-ho malament, ens hem salvat a la pista, per la campana, a l'últim moment, però ens hem salvat, això és una realitat. I aquest any no ha sigut possible, com l'any passat no ho va poder fer l'Estudiantes, un equip que aquest any està absolutament bé, com fa 2 anys no ho va poder fer el Fuenlabrada. És que al final és un esport, tampoc ens estan passant coses a nosaltres que no li pugui passar a qualsevol equip, perquè és un esport. Llavors, jo, en principi, com a introducció ho deixaria aquí, perquè hi ha moltes altres coses, però penso que sortiran a les preguntes, així no em repeteixo, però amb això sí que voldria ser contundent, i és que si ens conviden a pertànyer a l'ACB, tot i que sabem que seguirem sent els últims de la fila, que seguirem sent el David, que dèiem, doncs que ho volem ser, i que volem estar allà, perquè sabem que al moment que aquest deute estigui cada vegada més retallat i que seguim complint amb les nostres expectatives, podrem anar jugant millor, donant més recursos al bàsquet, i per què no ens poden sortir gent com els que aquest cap de setmana passat van guanyar una competició europea, jugadors que havien sortit d'aquí i que no fa gaires dies estaven amb nosaltres, perquè aquesta possibilitat la tenim, és una de les fortaleses que té el Manresa i que podem seguir. Aquest any no ens ha sortit bé, està clar, però bueno, podrien arribar a sortir bé. Per tant, jo, amb el vostre permís, jo ho deixaria aquí perquè no em vull allargar i feu les preguntes que creieu convenients. Moltes gràcies. Preguntes, Marc? Sí, sobre la resolució de l'ACB has comentat que si no hi havia clar què passaria i demanàvem la cautelar, es podria mantenir el cànon com una possibilitat. Sí. Això és el que creu l'ACB o el que pot passar? Perquè també podria ser que demanant la cautelar es congelés tot i l'any que ve, per exemple, havent-hi aquesta cautelar, s'anessin sumant equips de l'EP que guanyessin la possibilitat de pujar en un ascens esportiu i després hi hagués cua per entrar. Aquesta opció existeix o no existeix a l'ACB?
No pot passar, perquè a més, hores d'ara, que això és una notícia, bueno, a més és així, l'any passat es va oferir a Melilla i a Palència, crec que era, la possibilitat de pujar aquest any si s'arribava a un acord amb la Federació Espanyola de Bàsquet, a la qual no s'ha arribat. Per tant, aquest any puja Guipúzcoa i el que guanya el play-off descens del segon al novè. I pel que deies, la primera pregunta, si t'he entès bé, aquests, al marge de qui pugi, els juristes que ens van presentar la resolució van deixar molt clar que fins que no es resolia sobre aquestes mesures cautelars, la resolució no era executiva. Jo això em vaig quedar, m'ho vaig apuntar 14 vegades, ho vaig subratllar, també pot ser que hi vagi la setmana que ve i em digui no, això no ho vas entendre bé. No, però, a més, la nota de premsa de l'ACB, que la tinc per aquí, la nota de premsa de l'ACB ho deixa ben clar, que l'ACB no està d'acord. És a dir, dic de la nota de premsa perquè torno a dir, no vull dir res que després, perquè ja ho vaig fer una vegada i penso que va ser un pèl injust el que va passar, l'ACB té clar que ha de presentar aquestes mesures cautelars i un possible recurs. I jo del recurs no m'hi fico perquè és un estadi molt més avançat, però si es demanen mesures cautelars, la resolució no és executiva. Això em va quedar bastant clar. Quan tardaran en resoldre? No ho sé, però sembla que no és un procés ràpid. Per tant, es mantenen les condicions actuals. No hi ha una congelació d'aquestes condicions. Això sembla. Torno a dir que no sé si al final l'audiència dirà no, això ho resolem en una setmana. Suposo que si volguessin igual podrien, però sembla que aquests processos solen ser... Penseu que les dates de censos i descensos, i si m'equivoco amb alguna cosa, Carles, em rectifica, sisplau, és la Lliga LEP acaba a finals de maig, primera setmana de juny, a partir d'aquí ja se sap qui puja, aquests qui pugen tenen, no sé si és fins al 15 de juny, per pagar, i si no pugen, i si no ho fan, ens conviden. Llavors hem d'estar a l'expectativa, i nosaltres el que sí que farem és, en cas de que ens convidin, és estar preparats per passar el corresponent examen, que no és fàcil. Si vol demanar sobre la decisió que ha pres el club d'acceptar aquesta invitació, és decisió només del club o també hi ha uns patrocinadors que apreten que encara que sigui possible aprofiteu per temes d'utilitat? A veure, cap patrocinador ha participat d'aquesta decisió, però és que jo voldria anar un pèl més lluny que el Jaume, si m'ho permet. Aquí hi ha dues solucions. Nosaltres és evident que hem fet els últims, que no hem fet aquest debat abans o no hem publicitat o no hem explicitat aquest debat abans simplement per un tema de respecte a la plantilla, fins que això no fos exactament oficial i no hi hagués ni un 1 per 1 milió de possibilitats de salvar-nos, no podíem explicar aquest missatge. Però, per altra banda, el Consell d'Administració i el Comitè Executiu i el president, evidentment, en nom de tots, s'obria en aquell moment un debat. Un debat que és dir, podem fer dues coses. Una que és lo extremadament fàcil i el que tothom que no vol lluitar, tothom que vol tirar la tovallola, tothom que pensa que el bàsquet com menys problemes doni millor, és a l'oportú. Ens en anem a la LEP, passarem a ser un equip segurament dels bons de la LEP i passarem de perdre partits a guanyar partits. I a més ens quedarem, havent pagat el deute, perquè al moment que baixem a la LEP recuperem el fons que tenim allà dipositat i això ens permet fer net i a més no tenir cap tipus de les angoixes que la gent del club passa cada mes per fer front a les nòmines, etc. I ens fixem un objectiu que l'he sentit repetides vegades per desconeixement, a molta gent pel carrer, de dir, bueno, i d'aquí 2 anys ja pujarem. Molt bé. En aquests moments, davant de la situació que tenim econòmica, esportiva i general, que això no té res a veure amb el cànon. El cànon nosaltres, si algun dia podem tornar a pujar, el tenim pagat, per tant, el cànon no va amb nosaltres, va amb que no puguin pujar els altres. D'acord? Molt bé. Per tant, l'aposta fàcil és ens anem a la LEP, paguem a tothom, s'acaben les angoixes i en més de jugar contra la Penya i en més de jugar contra el Tenerife i el València, ens anem a jugar contra el Burgos i el Quesos Cerrato i el Cafès no sé què, amb tot el respecte al món. Aquesta és l'opció fàcil, sobretot
per la gent que dirigeix el club. El que no diu ningú és que si un dia som capaços, perquè això tampoc és matemàtic, de tornar a pujar a la LEP, de tornar a pujar a la CB, el que sí tinguem que tornar a dipositar és el fons que exigeix la CB, i aquest no es qüestiona. I aquest fons ens passarà com el Guipúzcoa i tants altres equips que mai més a la vida el podrem posar. O és que hi ha algú, no només de vosaltres, sinó de qualsevol dels que opinen que potser estaríem a la LEP, que sap on tindríem que anar a buscar aquest 1,5 milió d'euros per deixar-ho allà en dipòsit? O és que hi ha algú que tingui la més mínima possibilitat de pensar que aquests cèntims apareixeran si no és que ens toca la loteria? Llavors, el debat és, què fem? Fem-lo fàcil? Paguem, ens anem cap a casa i ens dediquem a guanyar el Burgos i el Melilla? Sapiguent que el dia que fem això, amb un 99,99 periòdic, mai més Manresa tornarà a tenir ACB? Oblideu-se del cànon, el cànon va per una altra banda, el cànon no juga amb nosaltres, però el fons sí, i el fons hi serà, perquè és un problema de coherència. La CB no vol equips allà dalt, que no hi hagi uns calés que responguin que si ho fan malament no puguin pagar. Aleshores, molt bé, ens anem a la LEP, és lo fàcil, Aquí, els que estem aquí al davant, la decisió ràpida és, escolti, però algú que no serem nosaltres voldrà no lluitar perquè aquest pavelló, perquè aquest club, perquè aquesta història que tenim al darrere, evidentment sent els més petits, evidentment sent els últims. I què? Són els últims perquè el nostre miracle fa temps que es perpetua. I som els últims perquè en una ciutat petita, en una ciutat de bàsquet, en una ciutat amb un entorn que no li és favorable perquè les administracions tenen moltíssimes coses a repartir i l'última el bàsquet Manresa. Ojalà tinguéssim la meitat de la meitat dels suports institucionals que tenen el 90% dels altres equips. I nosaltres ni tenim ni els esperem suports institucionals. I nosaltres no tenim ni tindrem una gran ciutat al darrere. I nosaltres no tenim ni tindrem superesponsors que vinguin d'una voluntat semipolítica. I amb tot i això, aquest club fa molts anys que molta gent que hi posa més l'il·lusió que el cap el tira endavant. I no serem nosaltres que perdrem aquesta il·lusió. O és que algú s'imagina que l'altre dia el Barça li va fotre 7-1 a l'Osasuna i que si li haguessin dit aquell dia amb el de l'Osasuna si es volia quedar l'any que ve la Lliga, hagués dit, no, mejor me voy a segunda. Nosaltres continuarem treballant per continuar a ser equip ACB, perquè volem continuar jugant amb el València, volem continuar jugant amb el Saragossa, encara que perdem, i tant que perdarem. Perdarem perquè som els més petits, però perdrem amb el cap ben alt. I perdrem intentant estar dintre d'aquesta elit que per ciutat i per territori no ens compet. Però ens compet per l'esforç d'unes administracions, d'un ajuntament i d'una sèrie de gent i d'una sèrie de socis i una sèrie d'aficionats que fa molts anys que fa possible que aquest miracle continuï. I ara no és el moment de tirar la tovallola, almenys nosaltres no ho volem fer. No volem destinar aquesta comarca, no volem destinar aquesta ciutat a que es jugui perennament amb el Burgos i amb el Melilla, que és el que ens passarà si baixem a l'Alep. Volem continuar que la nostra canalla vulgui venir als minuts de mitja part a sortir al pavelló i a jugar. I volem, i alguns anys ho aconseguirem, i d'altres no, perquè no tenim la vareta màgica, que aquí el pavelló es lluiti. I si lluitem i perdem, perdrem amb el cap ben alt. I continuarem sent el miracle manresà. I ho intentarem. I els anys que no ho siguem, doncs mala sort. Per tant, aquest missatge d'avui no és un missatge de victimisme. És al revés, és un missatge d'eufòria. És un missatge de valentia, és un missatge d'història. És un missatge de respecte a tota la gent que ha fet possible que el bàsquet Manresa sigui un dels històrics. Em podeu dir algun equip que perdent a camp de l'Estudiantes la seva afició l'aplaudeixi? Un de sol? Per què? Perquè ens hem guanyat el respecte a tot Espanya. Ens hem guanyat el respecte dels altres equips. I això per comoditat d'un consell o per comoditat d'un comitè o per comoditat d'un president o per comoditat d'algú, hem de renunciar a això? Hem de renunciar que la gent continuï estant orgullosa de tenir un equip que competeix
contra els millors d'Espanya sense poder-ho fer? Aquest és el debat que ens hem fet. I sapiguem que és difícil, sapiguem que no és el que més ens agrada, sapiguem que no és segur, perquè el cert és que avui estem a l'Alep i estem donant una sèrie de supòsits en cas de que el Guipúzcoa no pugi. Fixeu-vos com està el Guipúzcoa, guanya l'Alep i el minuto ja diu, oiga, yo no voy a subir. ¿Por qué? Pues porque no tengo el dinero. Què serà més frustrant per la gent? Què serà més frustrant per l'aficionat? Agafar-nos amb ungles i dents a intentar no perdre aquesta categoria o si algun dia la guanyem no poder pujar per falta de pressupost? Aquest és el debat que ens hem fet. I crec que contra aquest debat nosaltres no renunciarem. Si algú creu que aquest club ha de renunciar i hem de fer el que sembla lògic, de dir aquesta comarca, aquest territori no es pot permetre aquest equip, deixem-ho estar i anem allà on ens toca. No serem els que estem a aquesta taula que prendrem aquesta decisió. Nosaltres intentarem, si ens ho permeten, si podem, i si som capaços d'aconseguir-ho, que no està clar, agafant-nos al màxim a les nostres opcions de pertànyer a l'elit. Perquè Manresa, el bàsquet de Manresa és d'elit. Els últims, d'acord, però d'elit. I això no ho pot dir tothom. I aquest és el nostre missatge, aquesta és la nostra idea i aquesta és la nostra il·lusió. Entiendo por tu posición de antes que el club trabaja o trabajará en los dos posibles escenarios, tanto si nos invitan como si no van. Hablabas de también que se están negociando posibles acuerdos con patrocinadores. ¿Dependerán esos acuerdos de la categoría a la que lleguen? Hay alguno que no. Hay alguno que afortunadamente no depende de la categoría, pero son acuerdos dels que diríem de territori, de gente que quiere ayudar a la entidad estés donde estés. Pero bueno, evidentemente hay otras líneas de trabajo que tendremos que ponernos ya que sí que dependerán mucho de... Claro, es que no tiene nada que ver la visibilidad que tenemos hoy en día en ACB con la visibilidad que se tendría nuestro sponsor en la LEP. Pero estamos muy cerca de anunciar algo que me hubiera encantado anunciarlo hoy, pero no es posible, que también mejorará mucho la situación económica, diríamos, de la entidad. Muchísimo. Y dentro de esto que se mueve en la ACB, ¿es posible que no suba Guipúzcoa, pero que sí baje nosotros y se quede en la Liga 16? ¿Entra dentro de las posibilidades de ACB o eso queda totalmente descartado? Mira, no lo sé, Gus, ojalá te pudiera contestar. En principio no, porque hay unos estatutos en la ACB que dicen, Carlos, usted bien ve, que si no sube nadie tienen que invitar al que baja. Ahora que estamos en plena, disculpa Carlos, en plena negociación del sistema de competición, también es así, es cierto. Entonces no sé de qué manera una cosa puede afectar a la otra. Está todo al caer, pero ya te digo, tenemos una reunión de trabajo el martes que viene, me parece que es martes o miércoles que viene, luego os lo confirmo la fecha exacta, que no quisiera equivocarme, y la semana posterior ya hay una asamblea, que teóricamente en la asamblea es donde se votan los acuerdos. Yo creo que allí ya sí que sabremos bastantes cosas. Sí, en tot cas, davant d'aquest discurs de força per quedar-se a l'ACB, la pregunta és, tot i que hi ha aquestes disjuntives, tenim percepció de que tenim moltes possibilitats per estar a la Lliga ACB. Fèlix, en tot cas, per seguir... Jo voldria per seguir el teu discurs vehement, perquè si no, tal com ens ho has pintat, si baixem a l'Alep, hem de fer un plantejament molt seriós en una situació que no depèn de nosaltres. Però en aquell moment no tindrem cap més remei. Vol dir, hi ha una cosa que és innegable. Nosaltres hem quedat últims i, per tant, ens hem fet mereixedors del descens. Això, fins aquí, és evident. Molt bé. Segon tema. Hi ha unes possibilitats que hi ha una sèrie d'equips amb cànon, sense cànon, d'una manera o de l'altra, perquè penseu que accedir a l'ACB no és només el cànon, és el cànon i el fons, són les dues coses, que això és el que ho fa pràcticament inviable. Ho fa inviable pels altres i també ho farà inviable per nosaltres arribat el moment, perquè el Guipúzcoa no té cànon, Aleshores, el missatge és, si no hi ha cap més remei, si perquè sigui puja algú, si pel que sigui no ens inviten perquè hi ha una voluntat estatutària que nosaltres ara mateix desconeguéssim, o si perquè no complim les condicions econòmiques arribat i no hi ha més solució, anirem a l'Alep amb aquest escenari. Per què lluitarem per no estar a l'Alep? Justament per no caure en aquest escenari. I per tant,
ningú pot garantir que estiguem a la CB, ho deia el Jaume perfectament, nosaltres som últims, i hem baixat, sí, i hem baixat amb el pitjor dels resultats de mai, d'acord. Què fem l'any que ve? El que puguem. Si tenim l'opció, també podríem dir, escolta, nois, que és la tendència que sembla que ara es porta últimament, no? De corrent de dir, escolta, deixem-ho estar, això ho podem fer. No, oiga, me invita, però no voy a subir, porque me voy a quedar, voy a arreglar. El dia que decidim això és el dia que haurem de plantejar un club en el qual difícilment mai més torni a la CB. I si passa, doncs passarà. Com li ha passat al Guipúzcoa, com li ha passat al Breogán, com li ha passat a tants. Però mentre tinguem el missatge és, si tenim la més mínima esperança de continuar sent un club ACB, hombre, si lluitarem, i tant que lluitarem. I lluitarem fins l'últim segon. Hi ha una cosa que vull que la Montse us expliqui, sisplau, que jo abans hi he pensat, però a part és ella la que ho està treballant. Montse, sisplau. Bé, només que res, que avui també us volem fer públic que per al proper divendres, aquesta setmana, dia 5 de maig, a les 7 de la tarda, convoquem a tots els accionistes i els abonats del club a que vinguin a parlar de com volem que sigui el nostre club a partir d'ara, si creiem que s'han de fer canvis, com, de quina manera, o sigui, és una cosa de tots i tots hi hem de ser, no és només dels accionistes, no és només dels que estem assentats aquí, no és només dels que hi treballen, és un tema de ciutat, és un tema dels abonats, dels accionistes, llavors doncs els convidem a que vinguin el proper divendres, ho farem al museu a les 7 de la tarda. Fins i tot la discussió l'EP-ACB doncs es pot. Exacte. Preguntes? Sí. En aquest escenari que esteu dibuixant altres vegades l'equip ha baixat a l'EP i podem dir que entre cometes no ha passat res perquè la gent ha seguit anant al pavelló, ha seguit tenint l'esperança de tornar a fer bé. En aquest escenari apocalíptic potser una temporada o dues, però la gent potser que li faci l'esquena a l'equip, és el que temeu, és el que es pot evitar d'alguna manera. Algú que ha estat a l'Alep? Jo no hi he estat. Jo crec que no és tant un tema de la gent, que la gent sempre ha seguit amb el Manresa, independentment d'estar a l'Alep, no? Sempre han hagut, potser hi ha menys recaudació d'abonats, perquè els abonos són més baratos i això, però és que és un tema de viabilitat econòmica, perquè recordem que quan tens un descens, tu cobres el fons d'ascensos i descensos, i el que automàticament pot passar és que d'aquest fondo s'hagin de liquidar deutes a la Seguretat Social, a Hisenda, alguna deuta bancària segur que hauríem de fer front a això, amb la qual no et dona una viabilitat econòmica interna molt substancialment diferent a estar a l'ACB. I el problema és quan vols tornar a pujar. Quan vols tornar a pujar tens que tornar a dipositar al millor 600.000 euros del fondo aquest. I avui dia, tal com estan les coses, difícilment ningú ens donarà un recolzament per obtenir aquest millor 600.000 euros. Fet que amb els anteriors ascensos havia sigut millor. Teníem una millor posició perquè això fos així. Aleshores, el que ha decidit el mercat de la competència no serveix per res, perquè igualment, difícilment un equip podrà... No, un moment. Separem el cànon... Són dues coses diferents, perquè No, el mercat de la competència està parlant del cànon. Entenc el que demanes, evidentment tindrà una importància, la tindrà, el que és possible que no la tingui aquest estiu encara, és el que jo vull estar intentant. A la mateixa resolució de la comissió també posa com a directrius per un proper cànon que l'ACB hauria de proposar, perquè tots estem convençuts que l'ACB haurà de proposar un nou cànon, assenyalava d'una manera molt clara uns principis, i era que no fos desmesurat el cànon, el nou cànon, que repercutís en el bé comú, és a dir, que no fos un cànon a repartir, i que fos accessible per un equip de l'Alep. Llavors tots pensem que en un futur no llunyà l'ACB haurà de fer una nova proposta de cànon. I de frat. Quina proposta farem? No ho sé. L'únic que jo he volgut dir avui a la ciutat és que això no es farà. Sembla immediatament que és possible que aquest estiu això encara no passi. Ara, que pot passar l'estiu que ve, és a dir, la resolució aquesta ha de tenir efectes, està claríssim. Portem molts anys esperant-la i hi ha clubs, jo ara intento empatitzar amb clubs que fa dies que s'esperen i entenc que estan desitjosos de que les normes canviïn i canviaran. Quan? No ho sé. El que jo crec és que no serà aquest estiu. Saps? En tot cas, aquest canvi de paradigma a nivell de tot el que has
diners que la gent ha de posar per pujar i baixar. Quan s'obri la veda i baixin aquests requeriments, farà que la Lliga LEP augmenti el to competitiu, perquè hi haurà més equips que podran pujar, i si nosaltres ens enganxa a baix, tindrem encara més competidors. Serà més complicat pujar, com diu el Fèlix, i serà quasi in perpetuum que estarem lluitant amb aquesta lliga. Per tant, és vital i és important que si tenim l'opció mínima, que hi és, d'estar a la CB, puguem evitar aquesta guerra de galls que tindrem a l'EP d'aquí pocs mesos. Com es planifica una temporada amb aquests condicionants? No, per sort tenim un timing. Ens hem d'esperar. Ara ens hem d'esperar. Hem d'esperar fins a 30 de juny, a veure en quina situació estem, i evidentment ho hem de fer, i el 30 de juny doncs, hi hauran d'haver els canvis adequats al lloc on anem a parar. Que ara per ara no depèn de nosaltres, Ara per ara no... Fixeu-vos a les incerteses, Les incerteses és, una, el cànon, què passarà? Recorrerem, no recorrerem, hi haurà la cautelar, no hi haurà la cautelar, es pujarà, es baixarà, no ho sabem i no depèn de nosaltres. La Lliga com quedarà? Quedarà de 17, es tornarà a anar a 18, es mirarà de fer 16, no ho sabem i no depèn de nosaltres. El tipus de futur de competició a mig termini, com serà? No, s'ha de reduir partits segurament. Com serà? No ho sabem. El cànon farà que s'arribi a tancar la Lliga d'una altra manera i que es faci d'una altra, i que llavors si estàs a l'Alep et quedis a fora? Doncs no ho sabem i no depèn de nosaltres. El fons de reserva d'ascensos i descensos es modificarà? No ho sabem i no depèn de nosaltres. Algun dels equips de l'Alep trobarà els calés i podrà pujar i pagar el cànon? Amb la mesura que hi sigui aquest estiu, no hi sabem i no depèn de nosaltres. Ara bé, després de totes aquestes incerteses que no depèn de nosaltres, la que sí depèn de nosaltres és dir, si tenim l'oportunitat, la lluitarem. I tant que la lluitarem. O és que vosaltres com a premsa preferiu venir a veure el Trevijo que el València? O és que preferiu venir a veure el Breogán, amb tot el respecte al món, a tothom, només faltaria. Per tant, aquest és un territori de bàsquet. I és una comarca de bàsquet, i ha estat una comarca de bàsquet impulsada, liderada, d'una il·lusió col·lectiva que ha estat aquest pavelló i aquesta gent. I això intentarem, amb tots els mitjans que tinguem, continuar-ho i perpetrar-ho. I els que vinguin a darrere nostra tindran la seva decisió. Però de la mateixa manera que molts dels presidents i molts dels comitès executius que han estat aquí al davant han fet verdaderes meravelles perquè avui encara estiguem debatent això, si la primera de canvi tots aquests presidents que haguessin agafat i tots aquests comitès executius que haguessin agafat i haguessin tirat la tovallola, que era lo fàcil, avui estaríem discutint si ens estem barallant amb el cafès no sé què o amb el quesos no sé quantos. I avui encara estem discutint si tenim la possibilitat de quedar-nos a la CB. I per tant, intentarem quedar-nos a la CB com sigui, si podem. I si no podem, doncs no, i escolta, som el pressupost més baix, miracles cada any no poden ser, no ens pot tocar la rifa cada any, i algun any passa el d'aquest any, normal. O és que algú pensa que nosaltres hem de competir amb el Barça o amb el Tau o amb l'Estudiantes? Un parell de coses. Una per tu, Jaume. Ara, quan acabi la temporada esportiva, portaràs més de 2 anys a la presidència, volia saber si, especialment en aquest últim tram, t'has plantejat en algun moment la teva continuïtat. Et diria, i perdona'm que no et contesti perquè no sóc de no contestar preguntes, de cara a això no és massa important. En sèrio, estem igual bé de mesos o igual bé de no sé ben bé de què, però ara em permetràs i et demano disculpes no contestar-te perquè és que ara és molt poc important. Abans he comentat que aquest canvi d'altres que n'hi puguin haver, fins que no sapiguem on anem a parar, no els podrem afrontar. Hem de saber on va parar l'entitat, esportivament parlant, per prendre decisions referent a l'estructura de l'entitat. Disculpa-me. Marc, sí, un dubte sobre xifres. Heu dit que si baixàveu i cobràveu el fons, liquidàveu el deute, el fons és 1,5 més IVA, el deute de l'entitat és superior, per tant, imagino que no es faria net tot cobrant el fons. Tens raó. Bé, més o menys. Més o menys és que és complicat parlar de números. Jo el que sí que et puc dir és que si cobréssim perquè això és així, si cobréssim el frat, home, nets del tot no quedaríem,
però quedaríem en una situació econòmica molt bona, tot i que no és l'objectiu. L'objectiu és veure bàsquet, l'objectiu és bàsquet ACB, però la situació econòmica, per això us comentava abans, aquest matí quan preparàvem aquesta roda de premsa, comentàvem que si això hagués passat fa 5 o 6 anys, el fet de baixar l'Alep, igual el club hagués desaparegut, perquè el deute que hi havia a l'Alep no s'hagués pogut pagar mai. En canvi ara sí que podem dir amb tota la serenor del món que si baixem a l'Alep l'entitat, no només l'entitat i fins i tot la SAT, o sigui la Societat Anònima Esportiva tindria continuïtat. I respecte a la possible supressió de cànon o millora de condicions perquè els equips pugin, comentàvem abans també que esteu esperant que la situació del club millori per competir millor a ACB, perquè amb aquest supòsit que sou el David més petit de tota la lliga, cada any us podríeu trobar estant a l'últim, en el pitjor dels casos, i que algun any les condicions per pujar millorin. No sé si aquesta voluntat de millorar l'economia és precisament per evitar... No, la voluntat de millorar l'economia és per poder dedicar més recursos a l'equip, per poder competir i que els nostres abonats i aficionats guanyin més partits. A nosaltres ens dol molt veure com sortim d'aquí molt sovint amb el partit perdut, és a dir, al final la gent té ganes de guanyar partits. Llavors pensem que ara dediquem molts pocs diners a la plantilla, tot i que aquest any hem dedicat algun més, però que quan tinguéssim el deute més endreçat, és una miqueta la paraula clau, no tenir el deute més endreçat, doncs el que s'està pagant a Hisenda, que hi ha uns acords que anem complint religiosament, altres deutes que tenim amb altres entitats que estem mirant de refinançar, que llavors podrem ser algo més competitius. Tot i que penso que la nostra competitivitat també depèn d'altres coses, també depèn de tenir més abonats, de tenir més empreses que ens suportin, que ens recolzin, perdó. Depèn d'altres coses, també podem tenir més encert a l'hora de buscar jugadors joves que es vinguin aquí a promocionar. Depèn de moltes altres coses, no tots són els diners només, però així ens està. I has dit que empatitzaves amb els clubs, entens els clubs que estan a l'EP i que volen pujar. També ho han dit membres de la plantilla i l'entrenador que entenen que qui es guanya el pa de l'EP i pot pujar. Ho entenc absolutament i sé que és una situació que està a punt de canviar. Jo vinc del futbol, jo he estat al futbol amb projectes de molts diners que han acabat perdent la categoria i la perds i dius, hosti, com pot ser? Doncs l'hem perdut. Ara també voldria que els clubs qui siguin empatitzessin amb la nostra voluntat de ser aquí, d'agafar-nos com un ferro roent a aquesta categoria mentre puguem. Escolta, el dia que no puguem, evidentment no podrem fer res, després ens tocarà competir i pujar i pagar si s'ha de pagar, o si en aquells moments no s'ha de pagar, doncs millor, no? Però ara demanaria també aquesta, perquè arrel d'alguna declaració que he fet se m'ha dit, no? Aquests es pensen que amb la història o que amb la història que tenen ja n'hi ha prou. No, sabem que no hi ha prou, és un esport i es pot pujar i es pot baixar, però demanaria també que empatitzessin els que estem aquí de que ens hi vulguem agafar. Si no és aquest any, doncs mira, tenim una oportunitat més per fer un projecte nou, per tornar a buscar nous jugadors i potser ens surten bé, com l'any passat ens va sortir bé, i no baixem. Ara, que és un procés que està venint imparable, sí, i l'assumim i està aquí. Però, a veure, empatitzem amb matisos. Empatitzem amb molts matisos. Quan algú que està a l'Alep pretén pujar a l'ACB, automàticament, gràcies als equips que fa molts anys que estem a l'ACB i que hem format aquesta competició i que hem portat aquesta competició on està, aquell equip de cop i volta passa a rebre uns drets de televisió que no ha fet res per rebre'ls. Passa a tenir unes opcions d'esponsor, de visualització, que no ha fet res per tenir-les. Passa a tenir una sèrie de millores que no ha fet res per tenir-les. I, per tant, és lògic que qui les ha creat pugui tenir un dret preferent contra el qui no hi ha portat mai res. Per tant, empatitzem fins un punt. Empatitzem fins un punt, perquè això no és una ONG, és una competició. A l'equip que pugui pagar el cànon, el dia després, gràcies als que hi hem estat tot aquest temps, tindrà cada un dels seus partits retransmesos per la televisió. I a l'equip que pugi a l'ACB, gràcies als que l'hem fundat i als que l'hem aguantat durant tot aquest temps amb alts i baixos, sortirà cada una de les setmanes a tots la premsa nacional. I per tant això val alguna cosa.
No sé si el cànon és proporcionat o desproporcionat, però val alguna cosa. I si no ets capaç d'aportar aquest valor afegit, que el recuperaràs en 2-3 anys pels drets d'ACB, pels drets de televisió d'ACB, home, només a rebre, potser no hem d'empatitzar tant. Potser que empatitzem no tant amb els que volen pujar, que no han aportat res, sinó que empatitzem amb els que fa molts anys que estem aquí picant pedra i volem intentar no baixar. Potser que quan ens posem a empatitzar, empatitzem a les dues bandes. Tema 1 i tema 2. Has dit una cosa que no es val a dir. Portem 3 anys, 2 en concret, eixugant deute, destinant un 20% dels nostres ingressos a recuperar deutes antigues. Per què? Doncs perquè el món ha canviat, perquè les normatives han canviat i perquè és la nostra obligació. Ara bé, és un gran èxit d'aquest club que inclús amb aquesta temporada hem baixat. Sí senyor, però hem complert tots els nostres deutes. I hem complert totes les nostres deutes. I podem anar amb la cara ben alta a tot arreu. I això és molt important. Perquè a més sabem que si ens llegirem a darrere hi ha poca cosa. D'administracions, com tenen... Fixeu-vos a pressupostos de bancs, pressupostos d'institucions... Nosaltres aquí ens girem i com que, gràcies a Déu, Barcelona província i Catalunya, deixeu-me dir com a nació, hi ha tantes activitats, doncs el pastís ens toca molt poc. Bé, doncs tot i així, la feina de contenció que s'ha fet, la feina de valoritzar el que tenim un a un, gràcies a la gent que cada un dels dies està al club, ha fet que avui estiguem molt millor que ahir, molt millor que fa 2 anys, i amb un escenari que ens permet mirar el futur amb molt optimisme. Ara bé, l'optimisme, per bo que sigui, continuarà sent dels petits. Però no és poc important la feina que s'ha fet de reducció de deute i que s'està fent. Per tant, mantenir el club a l'ACB i a més reduint el deute i a més complint amb els compromisos no és qualsevol cosa. Per tant, quan empatitzem no només amb això, sinó empatitzem també amb els que estem cada dia complint els nostres compromisos d'una manera exemplar. I em sembla molt bé empatitzar amb el Burgos, però, coi, potser que empatitzem amb el Manresa abans que amb el Burgos, que ho tenim més a prop, coi. Acerca de la reunión que anunciaba la ONCE para el viernes, ¿se prevén cambios estructurales dentro del club? El que volem nosaltres és parlar. O sigui, el que volem és que la gent vingui, parli, els que venen cada dissabte aquí o cada diumenge aquí a veure el partit i pateixen, doncs que posem en comú la perspectiva que té cadascú de nosaltres i veure, per anar millor, què podem fer. ¿Eso se debe porque desde el propio club se entiende que tiene que haber algún cambio? Jo no sé si hi ha d'haver algun canvi o no, però sí que penso que si el resultat d'aquesta temporada no ha anat bé, doncs potser ens hem de plantejar tots plegats què podem fer perquè la propera vagi més bé. I això penso que és cosa de tots. Dèieu abans que detectàveu aquest corrent d'opinió de molta gent que diu baixem i guanyem partits i tornem a pujar. No sé si detecteu també a la gent, potser ho sabem millor en aquesta reunió, però al final tothom coneix gent a qui li importa el bàsquet i tothom parla amb molta gent, si detecteu que la gent vol canvis. Per exemple, el compte de Twitter el dia que vam baixar doncs deia tornarem canviats, tornarem millors, entenc que hi haurà canvis, però que com bé deia Jaume no es poden anunciar fins que no sapiguem en quin horitzó jugarem, però detecteu que el soci i l'aficionat vol canvis? Amb el soci i l'aficionat vol el que volen tots els socis i aficionats del món. No hi ha cap soci aficionat del món que digui estic content perquè el meu equip ha baixat. El que passa que hem de ser conscients d'on estem. Hem de ser conscients de qui som i això hem d'entomar-ho amb alegria i amb ganes de treballar i amb ganes de barallar. No podem lluitar amb pressupostos, no podem lluitar amb entorn, no podem lluitar amb ajudes de les administracions, no podem lluitar amb tantes i tantes coses que ens podrien fer grans en un altre lloc i que aquí, gràcies a la nació a la que estem, som petits. Bé, doncs la lluita del petit és una altra. La lluita del petit és aquesta. I evidentment que tots faríem canvis. Però la pregunta és, els canvis amb quins calés els farem?
No, és que els canvis són de calés, perquè quan algú diu baixem, arreglem-nos i tornem a pujar, la pregunta és, molt bé, quan tornem a pujar amb quins calés? Qui el pujarà aquest 1.600.000? No el del cànon, el del fons, que aquest no es discuteix, Algú sap a quina porta podem anar a trucar perquè ens fotin un aval d'1.600.000 sine die? Ja ens ho han fet, això. Les institucions que ens ho tenien que fer en el seu moment ja ens ho van fer. No ens ho podran tornar a fer, perquè en un estat d'eufòria econòmica la gent s'ho mira d'una manera, en un estat com el que és econòmic, com el que tenim ara al país i el que tindrem a mig i llarg termini, això no es tornarà a repetir. Per tant, de les eufòries econòmiques vam aprofitar les possibilitats que teníem. Ara sabem que això no tornarà a passar. Molt bé. Ja hem guanyat la Lliga. Ja hem guanyat l'Alep. Ja en parlarem, Ja en parlarem, perquè, clar, quan vas retallant amb aquests mateixos, dius, escolta, i quin et sembla que ha de ser el preu de l'abono de l'any que ve? I quin sponsor et sembla que hem d'anar a buscar a l'Alep? I quin, de totes aquestes empreses, mireu, la força del Manresa, amb un 80% està amb tota aquesta quantitat de gent, que tots aquests lletrarets petits que tenim aquí, i cada un d'aquesta gent que està a aquests seients, aquesta és la nostra força, Però tota aquesta gent, quant temps li podem demanar que faci un esforç per estar a l'Alep i jugar amb el Trevijo? Tot el respecte al món, Us heu mirat els equips de l'Alep? Algú me'n pot dir 3? Que no siguin els 3 primers, Guipúzcoa, Breogán i Burgos no val. Digueu-me'n 3, sisplau. Lleida, Barcelona, Araberri, València, No, i vosaltres sou professionals d'això, me'n direu 4, Vol dir, no, 5, vinga, va, i sou professionals d'això. Per tant, no tirarem aquesta tovallola. No la tirarem. No la tirarem. heu comentat diverses vegades que cada any feia un 20% del pressupost a pagar deute. No sé si és una percepció personal meva encertada o equivocada, però a mi em sembla que altres entitats això doncs no tenen aquest rigor. Això també no fa una mica de ràbia? Mira, ràbia és relativa. M'agradaria recordar en aquest trajecte dels darrers 8 anys d'equips ACB que ja no hi són. No sé si també com professionals podeu recordar la mà d'equips que han desaparegut directament o s'han refundat. Si estem aquí pel punt de decidir i diem que sí volem ACB és perquè durant 10 anys, 15, tots els executius, tots els presidents, tots els gerents aquí, han fet una feina de dir, senyors, som així, pagarem fins aquí. I el resta de deute. I ràbia ens faria estar mort, com som els que estan morts, o estan refundats i estan a l'EP 2. Mireu els playoffs entre l'EP 2, a veure si us sona algun equip ACB passat. Hi ha Granada. Perdona, sí, Granada. Amb un pilot que es diu Guiterres, que té 40 anys, que està allà per tornar a pujar a l'ACB. Això ho tenim ara ja. Per tant, ràbia, bueno, és la nostra obligació. La ràbia et refereixo al sentit d'aquest competitor en condicions. Som un equip ACB. O sigui, això també ho sé fer jo, si vull. Som un equip ACB que no és cap de província, som un equip ACB que té una àrea d'influència que no arriba a les 150.000 persones, i sense aquesta mentalitat, aquest coneixement implícit que té aquesta institució durant anys i anys, no estaríem vius. Per tant, més que ràbia, per mi és un orgull haver estat aquí, haver tornat deute i haver format la mà de jugadors que estan a l'ACB i d'entrenadors. Per tant, aquest coneixement, jo faig classes a escoles de negoci. Sabeu quin cas explico a les escoles de negoci? El cas Manresa, No explico el cas Barça, el cas Manresa. I els alumnes que tenim internacionals flipen. Això com ho feu, això? Com ho feu? Treball. Treball i treball. I aquest treball no pot perdre per una decisió que depèn de nosaltres. Si ens conviden, direm que sí. Per tant, aquest coneixement implícit que tenim aquí és únic. Per tant, l'hem de fer viure. Hi ha una comarca petita, hi ha una ciutat petita, hi ha indústria petita. Sí, però tots petitets hem après a fer base d'aquesta ciutat. Aquesta imatge no pot caure. Sí, no sé si he entès la seva pregunta per on anava. Quan deia canvis, no sé si es referia potser a les persones que han de dur endavant el projecte. Suposo que esportiu, si es farà algun canvi per com han anat les últimes temporades, o es continuarà confiant igual? Jo us contesto el mateix, que jo sí que l'he entès i l'he entès referent que et referies a això i et torno a dir el mateix d'abans. Doneu-nos 30 dies i us diem el que us haguem de dir, perquè jo
crec, també ho penso, a més molts vindran implícits, imagina't en el supòsit que anéssim a parar l'Alep, és evident que canvis n'hi haurà segur, seguríssim, però clar, ara no ho sabem, ara el que estem centrats en preparar el fet de passar aquest possible examen en el cas que ens ho proposessin, perquè no és senzill, és a dir, penseu que quan adoptem aquesta decisió no és pas que no tinguem clar que l'any que ve serà un far de patir una altra vegada, o més, perquè ara sobre aquest any hi ha hagut, que suposo que en sou conscients, un canvi amb la normativa de l'aplaçament de l'IVA, per quan fins ara es podia aplaçar, ara ja no es pot aplaçar, i això ens ha provocat també grans dificultats, ens està provocant grans dificultats. I llavors es tracta que ens preparem per això, per si passa. Ara que parles de l'IVA, aquesta rebaixa del govern d'espectacles en directe afecta el bàsquet? No. El govern el que ha fet ha sigut ajudar-nos, i l'EAC, entrecomillat, amb el fet que ara no podem demanar aplaçaments d'IVA, que això fins ara es feia. Tu no pagaves l'IVA al trimestre, no pagaves l'IVA l'altre trimestre, no pagaves l'IVA l'altre trimestre, i a final d'any demanaves un aplaçament d'IVA, que és aquest deute que estem pagant, i el pagaves en 3 anys, en 4 anys, en 5 anys, o pagaves un 20% i l'altre 80% el demanaves que te l'aplacessin, i des de l'últim trimestre del 2016, l'IVA s'ha de pagar tota l'IVA al trimestre sobre. Això vol dir que a nivell de tresoreria també has de tenir... És una dificultat més de tresoreria, és una greu dificultat que de moment estem, gràcies a la feina que es fa des de l'administració del club, s'està complint, però que ens està generant moltíssimes tensions, moltíssimes. Aquesta és tota l'ajuda que hem rebut.